Bé, comencem, doncs. Hem de procurar ser puntuals. Bona tarda a tots, els aquí presents, com sempre, i els que ens estan veient connectats per via telemàtica a través de videoconferència. Abans de començar l'activitat d'avui de la nostra agenda cultural, us vull recordar un petit detall. Vostès saben que existeix aquí a Catalunya l'Associació Intercol·legial. L'Associació Intercol·legial reuneix i agrupa tots els col·legis professionals de Catalunya. I dins de l'Associació Intercol·legial hi ha l'Associació Intercol·legial Sènior, de la gent, els sèniors. Sèniors vol dir que tenim experiència, que tenim més experiència que els joves. Bé, doncs, ja saben vostès que el Col·legi de Metges intervé d'una manera molt directa amb aquesta Associació Intercol·legial Sèniors junt amb el Col·legi d'Enginyers. Evidentment participen tots els altres col·legis que volen participar, però el Col·legi de Metges intervé d'una manera molt directa i molt activa. Hem fet diverses sessions aquí de la Intercol·legial, dirigint també el concurs que es va fer, que al desembre vam entregar els prèmits. Els dic això perquè a l'Associació Intercol·legial Sènior organitzem una sèrie de conferències que són realment interessants, perquè aquestes conferències les organitzen i les programen els diversos col·legis. Això vol dir que hi ha una visió molt humanística i molt àmplia de temes, doncs, molt diversos. Això els notifico perquè a la sortida, no sé si han vist vostès, que hi ha el programa de totes les conferències que fa la secció intercol·legial sènior. I la manera de poder contactar, a part de poder anar-hi personalment, els que vulguin anar-hi, que es fan els diversos col·legis professionals, es poden connectar per via telemàtica. El programa el tenen, repeteixo, aquí a fora, i per via telemàtica en la nostra web, a la web del Col·legi de Metges, en l'apartadet on posa cultura, piquen allí, obren agenda, i agenda hi ha el dia corresponent de l'activitat de la conferència de la Intercol·legial, i trobaran també el link per poder-se connectar. Repeteixo que els que estiguin interessats tenen aquesta via per poder, doncs, participar d'una manera activa i conèixer, doncs, aquest tipus d'activitat que fa la secció intercol·legial sènior. Realment són molt interessants. Bé, passem, doncs, a la nostra activitat cultural del dia d'avui. Avui el nostre conferenciant, el doctor Genís Tura, és un home una mica difícil de presentar. És un home humanístic, un home d'una visió molt àmplia. Jo crec que és un home més del Renaixement que no pas d'avui dia. Bé, el seu currículum breument és molt llarg i el seré breu. Ell va néixer a l'Ametlla del Vallès, és llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona. Som companys de promoció. Té el doctorat a l'Escola Professional de Pediatria de Barcelona amb el professor Manuel Cruz Hernández. És especialista en pediatria i neonatologia. Va fer cursos de neonatologia a l'Hospital Saint Raphael de Frégy a França. Exerceix professional a Granollers. És professor també a la Universitat Autònoma de Bellaterra, cap de neonatologia de la Policlínica del Vallès i és pediatre per oposició a la Seguretat Social durant 35 anys. Té publicats diversos treballs sobre la seva especialitat. Bé, i l'aspecte que avui ens interessa d'una manera més directa és la seva activitat humanística. És amplíssima, com els hi he dit. És un gran expert en música, en poesia i literatura, en fotografia, en astronomia, en trens, en ferrocarrils. Jo també ho soc. Tinc una gran afició, un gran coneixement dels trens en miniatura. Jo també ho soc. Bé, doncs avui abordarem la seva faceta musical. Ell va estudiar música, sobretot va formar part de corals, per exemple la Coral Polifònica de Granollers, però ell està molt especialitzat en òpera i d'una manera molt particular en el tema de la veu. Ha col·laborat en revistes, programes radiofònics, ha fet conferències sobre el tema arreu de Catalunya. Ha publicat també una història de l'òpera i un assaig sobre les noces de Fígaro. Això, la vertent musical, que és la que més ens interessa avui, però la poesia realment és extraordinària. És un home que ha publicat com 8 o 10 treballs de poesia i prèmits, escolti, manté
com 20 o 25 premis de poesia. No els llegeixo tots, disculpa, perquè ens allargaríem massa. Anem, doncs, al tema d'avui, perquè és llarg i hem de procurar complir el nostre tema, que avui ens parlarà el doctor Genís Tura sobre la influència de l'entorn i el dibuix musical en l'òpera de Mozart. Amic Genís, tens la paraula. Bona tarda. En primer lloc, els hi haig d'agrair que em permetin anar tornant, perquè Mozart és tan llarg i tan important que és, bueno, jo m'hi podria guanyar la vida i anar vinguent perquè dona per tot, no? Aquest que surt en la fotografia, aquest conjunt, és la família Mozart. Això és l'entorn, primer parlarem. És una mica com una pel·lícula que surten els protagonistes. Ara farem sortir els protagonistes. Hi ha el pare de Mozart, que era Leopoldo, que va ser un gran violinista, que inclús va fer un tractat de violí que va ser utilitzat durant molts anys, Wolfgang Amadeus Mozart, i la seva germana. Eren 7 germans, van quedar vius els dos. Els dos tocaven molt bé el piano i el violí. Aquest és el Mozart. Aquest personatge és, vull emmarcar una mica l'entorn del segle XVIII. Era el rei d'Espanya, ja veieu qui està vestit amb el trajo de treball. Aquest és el que va succeir a Carles III. Aquest era l'arcabisbe de Salzburg. Mozart va néixer a Salzburg i els primers anys hi ha dues etapes importants, l'etapa de Salzburg i l'etapa de Viena. Salzburg va estar als ordres de l'arcabisbe, que llavors era com si fos el governador. Es va embrallar contínuament, però va influir molt amb el caràcter de Mozart. Josep II, germà de Maria Antonieta, arxiduc i després emperador, fill de Maria Teresa, que va governar tota la part, diguem-ne, de l'imperi austro-húngar i que va tindre una mica l'interès en canviar el despotisme imperant llavors amb la cort, amb el que es va anomenar despotisme il·lustrat, que era una mica maquillat, aquí mano jo, doncs ara manaré, però us diré el per què, però manaré igual. Maria Antonieta, la seva germana, i el seu marit, els dos van acabar amb la Revolució Francesa en el 1789. L'òpera, per centrar-ho, per fer una mica de resum, això m'interessa molt, va començar a Florència aproximadament a finals del segle XVI i va ser la Camerata Fiorentina. Les altres vegades que he parlat ja n'he parlat. El que es tractava era d'aconseguir que es pogués explicar la Bíblia o el que fos d'una manera fàcil, eliminant els elements de conjunt que no s'entenien i que fos un sol intèrpret el que expliqués un relat, doncs, de cara, doncs, als fidels de l'Església o allà on fos, no? Aquesta idea la va recollir en brillantor Claudi Monteverdi, que va ser el primer autor d'una òpera que actualment encara es podria representar perquè té les característiques, doncs, de l'òpera, ja podríem dir, moderna, és a dir, una música i un text expressat en forma d'àries i en forma de conjunts. Podríem dir que Monteverdi resta el referent amb el qual s'emmirallen tots els altres autors i que van creant els nous tipus d'òpera. Pietro Metastasio va ser el gran literat d'Europa que va fer llibrets d'òpera per tothom. Aquí m'interessa remarcar, i això ho tindran amb els apunts que els he facilitat, aquest personatge era extraordinàriament prolífic en quant a la poesia i en quant a la literatura. Es calcula que va fer més de 700 llibrets i que va fornir de llibrets
pràcticament a tots els compositors, hi va haver molts del barroc. Alguns dels seus llibrets, com per exemple l'Atajerjes, el van arribar a musicar més de 70 compositors. I concretament un altre, la Clemenza de Tito, va ser l'última òpera que va escriure Mozart, també va estar musicat per més de 60. Era un autor aurifluent que li agradaven els versos recargolats i això feia que l'òpera i la música també ho hagués de ser. I va ser un dels... es parla d'ell com el període metastasiano perquè va crear un tipus d'òpera que ens va portar al barroc i al rococó, és a dir, una mica embolica que fa fort, va propiciar doncs, l'aparició de cantants que cantaven les àries diverses vegades de diferent manera, concretament els castrati, i realment això va arribar un moment que va enfitar una mica el públic, perquè aquell tipus d'òpera arribava a cansar, perquè era una mica més del mateix. De totes maneres, cal mencionar com a primer gran llibretista. Va arribar a escriure per al primer Mozart, quan encara era molt jovenet, perquè recordem que la primera òpera Mozart la va fer a l'edat de 12 anys. I la primera òpera important, el Mitrídates, rei d'Il Ponto, la va escriure amb l'edat de 14 anys. Déu-n'hi-do. Wildbrand Gluck va ser el primer compositor que va trencar una mica amb el barroquisme. O sigui, ell va escurçar sobretot els recitatius, que llavors eren molt llargs, va eliminar les àries de capo, que eren aquestes àries que es cantaven quasi dues vegades o tres vegades, cada vegada diferent per exhibició dels cantants, sobretot els castrati, i va començar a suprimir els castrati posant-hi en el seu lloc sopranos i també tenors, que els tenors era una veu totalment desconeguda perquè els castrati els substituïen. Els castrati tenien veu de mezzo-soprano, la veu de tenor no existia i el baix i el baríton no era diferenciat com ho tenim ara, sinó que era o un baix o un baríton que abarcava els dos tipus de tessitura. Calsavigi va ser el segon compositor, aquest va recolzar Gluck i és l'autor d'un llibret molt important que és sobre Orfeo i Eurídice, que amb el qual Gluck va triomfar en el difícil públic francès. Podríem dir que aquest va començar a fer els llibrets amb un caire modern. Aquest personatge d'aquí és Pergolesi i aquí m'interessa fer un punt d'incisió. Això ho trobaran molt ben explicat perquè no vull allargar en els apunts que els he fet. L'òpera en origen va ser una òpera sèria, és a dir, els arguments s'extreien de les tragèdies gregues i es pot dir que cada heroi, cada personatge important de la tragèdia grega, però també de la Bíblia i també personatges que tenien rellevància política o militar, cada un d'aquests tenia el seu libretto i tenia la seva òpera repetida tres o quatre vegades per diferents autors. Això és el que s'anomena òpera sèria. L'òpera còmica, l'òpera bufa, no es coneixia com a òpera, però sí que a Itàlia hi eren molt donats en fer intermezzos d'òpera bufa, és a dir, eren esquetxos curts i petits en els quals entre acte i acte d'una òpera sèria sortien uns cantants i feien una cantada, una representació amb caire, doncs, diguem-ne, amb comicitat. Pergolesi, que és el personatge que tenim aquí, que va viure 25 anys, que té el rècord de curta vida en relació a la seva producció, va escriure un scherzo que encara es representa actualment, que és la sierva padrona, és a dir, la criada que alhora era propietària o ama,
i la seva padrona, seria en italià, es representava enmig d'òperes més sèries. Aquesta idea va ser recollida per un altre compositor, que és aquest personatge d'aquí, que per mi té una importància cabdal i que no se li ha fet el mèrit, que no se li ha reconegut el mèrit que realment té, és Josef Haydn. Josef Haydn, a part de reformar l'òpera sèria i de buscar arguments una miqueta, diguem, de variats, a part dels personatges grans i importants, va incorporar en les seves òperes trossos d'òpera bufa i va establir una gran amistat amb Mozart. Tens el punt de que Mozart considerava Haydn com el seu segon pare. Inclús quan Mozart va escriure els 4 concerts magistrals per corda, que són dels millors grups d'orquestració que s'ha fet per corda, els va dedicar, i la dedicatòria posa, al meu pare Josef Haydn, perquè la seva relació amb el seu pare biològic va ser bastant dura i més aviat doncs es van disgustar i separar quan Mozart es va voler casar amb la Constància Weber, que era una soprano. Eren dues germanes, era una dels dues sopranos Weber, i el pare no va donar el seu consentiment, que llavors era necessari, i més aviat es va acostar doncs a les Haydn. Era uns 5 anys o 8 més gran que Mozart. I ara entrem amb el que, per dir-ho tot, va rebentar l'argumentació. Es tracta d'un francès que es deia Bon Marcher, que va viure molts anys a Espanya i que era el prototip de pensador liberal en aquella època. Penseu que estem en els prolegòmens de la Revolució Francesa. La il·lustració havia començat a França, Voltaire, Montesquieu i tota aquesta colla estaven posant les bases que van desembocar amb la Revolució Francesa. Ell hi combregava i en els seus viatges que va fer a Espanya va conèixer molt l'ambient andalús i va escriure 3 novel·les representables en teatre, o sigui, li va donar forma teatral. Una és Les bodes de Figaro, l'altra El baró de Sevilla i el tercer, una que es deia La mare culpable. Sobretot els dos primers van ser el punt de partida d'una gran revolució intel·lectual que hi va haver en el món de la literatura i de l'òpera. Perquè en aquestes, en aquests escrits, en aquestes obres, es qüestionava el fet de la noblesa i el fet doncs, del despotisme, diguem-ne, encara que fos il·lustrat, i també una mica amb el poder de l'Església, o sigui, els grans poders fàctics d'aquella època, i també amb la tradició i amb la superstició, o sigui, tot això Bon Marcher ho qüestionava i ho va posar en solfa. Va estar totalment prohibit, ja s'ho podeu imaginar, però va tindre l'immensa sort de que a França la Maria Antonieta li va fer gràcia i el va ajudar, i llavors aquestes obres es van poder editar a França. I un llibretista d'origen italià que va haver de sortir per les seves idees també liberals de la seva Florència natal, doncs, que va anar a parar a Viena, suposo que sortirà ara, Lorenzo da Ponte. Aquest personatge per mi és un dels més fascinants que us podeu imaginar. Era coetani de Casanova i eren amics i tenia les mateixes aficions, ja us podeu imaginar quines. I era un liberal total amb tocs d'anarquisme en aquella època. Doncs aquest va convèncer a Mozart per escriure 2 llibrets totalment revolucionaris. El primer va ser Les noces de Figaro,
El segon va ser Don Giovanni. També va escriure per ell el Così fan tutte. Passa que el Così fan tutte ara se li torna a donar una certa importància, però ha estat molts anys que semblava un argument menor, perquè ha passat una mica com la flauta màgica de Mozart. O sigui, el Così fan tutte i la flauta màgica, sempre quan un s'hi enfrenta amb l'argument i amb la música i amb el simbolisme, en surt rebotat, perquè penses, bueno, Mozart va escriure, va ser un gran modernitzador de la música i dels arguments, no? I de la... però realment això se'ns escapa una mica de lo que és racional, sobretot la flauta màgica. Jo us haig de confessar que avui no en parlaré a penes, i potser si arribo a entendre una miqueta més us en faré una xerrada, perquè m'apassiona. La flauta màgica per mi mereix una xerrada, una, i no sé si ens en sortirem, perquè és que té tantes coses, té tantes coses que paga la pena dedicar-li, doncs, un temps important. Manuel Chicaneder seria l'últim llibretista, aquest és el de la flauta màgica. Aquest va introduir a Mozart en la maçoneria. Mozart va estar ficat amb els maçons. Breument diré que hi havia dos tipus de maçoneria: la jacobina, que era la de l'elit, aquesta doncs no va arrelar a Alemanya, i llavors hi havia la francmaçoneria, que era la que Chicaneder va imposar i que va fer entrar Haydn i a Mozart amb ella. Llavors, la flauta màgica, una de les argumentacions i del simbolisme és la maçoneria. Això és un quadre que es diu que els dos que estan aquí a la punta són Manuel Chicaneder i Mozart. Avui no parlaré de Salieri, perquè tots saben la història negra d'aquest pobre home que es va veure imbricat amb una llegenda negra que va propiciar un escritor rus que es deia Pushkin. Va escriure una espècie d'obra teatral criticant-lo i acusant-lo de ser l'autor de la mort de Mozart amb males arts. Rimski-Korsakov d'això en va fer una òpera, i després va ser posada, actualitzada i posada en la pel·lícula que algun de vostès han vist, que és l'Amadeus, en el qual es deixa a parir d'un burro al pobre Salieri, quan en realitat era un gran compositor i era un personatge important que té una obra molt notable. Itàlia l'ha volgut reivindicar sempre, i de fet quan la Scala de Milán va patir l'incendi, que es va tornar a reobrir l'última vegada, es va voler fer l'obra que es va inaugurar a la primera Scala de Milán al principi del 1700, doncs ara no recordo la data de memòria, que va ser ara el 2000 i vinc el 2006, em sembla recordar, que era Europa reconeguda, o sigui, una obra de tipus clàssic, sèria, d'Antonio Salieri. Per tant, Salieri, el César el que és el César i a Salieri el que és Salieri, no va tenir res a veure amb la mort de Mozart. Soren Kierkegaard, em perdonaran que els meus idiomes són fatals, aquest personatge sí que té, ha de ser recordat, perquè va ser un filòsof, un dels creadors de l'existencialisme, coetani de Mozart, i va ser el primer que en el seu moment se'n va donar compte de la gran importància de Mozart. Era filòsof, ensenyava a la Sorbona, però també era musicòleg i gran apassionat de la música, i va escriure sobre Mozart, i veuran que després parlarem una mica de l'erotisme de Mozart i de Ponte, que ell el va posar en relleu. Molt important aquest personatge. I aquest senyor d'aquí, quan vostès senten una obra de Mozart, veuran que el que el diu escoltaran, concert número 10 per vent,
Kegel número 7. El Kegel és aquest senyor. Kegel era un senyor que va, coetani també, va viure molts més anys que ell, va néixer abans, que va resumir i va fer inventariar l'obra de Mozart. En la xerrada anterior ja els hi vaig dir que comparativament a tots els autors que es coneixen del tipus que sigui, Mozart, amb 35 anys, va escriure 630 obres i encara se'n troba alguna de nova. Quan, per exemple, els demés, el màxim que van arribar va ser 170 o 100, no passaven de 200. I diran vostès, molta quantitat, qualitat què? Mozart, el 90% de les obres de Mozart tenen una altíssima qualitat. És extraordinari com aquest home, quan devia dormir, quan, sí, amb 35 anys, torno a repetir, 630 i pico d'obres, ara això sí, d'òperes, jo d'ell n'agafaria només 4 o 5. Em va escriure 14, però 4 o 5 molt bones, les demés, doncs, normaletes. He parlat abans, bueno, això també és interessant, Mozart va tindre també la immensa sort, a part de viure aquest moment de transició que va representar la prerevolució francesa i després la revolució francesa, i tota la moguda cultural que es va fer en l'enciclopedisme, tot això, també va viure l'evolució positiva dels instruments. A l'època del Renaixement tocaven amb això, i però feina feien, i per això a vegades aquesta música ens sembla molt monòtona. Ell ja va disposar, quan va començar, d'aquests instruments d'aquí. El clave, el clavecín, tenia, depèn del tipus, entre 4 i 5 octaves, piano petit. Per tant, les seves possibilitats eren bastant limitades. Bàsicament, eren instruments de corda i els de vent eren d'un so molt aflautat. Ell ja va disposar en vida de la major part d'aquests instruments. El piano forte, que és el piano de 7 octaves, que és el que coneixem actualment. Piano actual, les dues primeres notes, si s'hi fixen, és el La i el Si, que serveixen per afinar el piano, i llavors ja comença el Do, i són 7 vegades el Do, diguem que té 7 octaves, llavors les possibilitats cromàtiques són enormes en el piano actual. Mozart ja va tindre pianos d'aquest tipus. Però també va tindre la immensa sort de tindre un instrument que a vegades no li donem importància, que és el clarinet. El clarinet i el fagot i el contrafagot i el saxo són instruments que són capaços de parlar, i això és fonamental per l'obra de Mozart, perquè Mozart, seguint una mica les idees de Gluck i de Haydn, va tindre la gran intuïció d'entendre que la música havia d'explicar l'argument. És a dir, no era una persona que sortia allà i deia avui fa sol i com que fa sol no obrirem el paraigua. No, no, ell havia de fer una música que la gent ja sapigués que feia sol, i si el tio deia reforçava, és a dir, que l'obra de Mozart s'expressa per la música i s'expressa pel llibret, i això no ho havia fet mai ningú, i és la base del món modern. Jo sempre comparo una mica les pel·lícules antigues amb les pel·lícules actuals. Les pel·lícules actuals fan servir la càmera per expressar una acció i parlen poc. En canvi, les pel·lícules antigues, com que era un pla fixe, feia sortir l'actor allà i explicar-nos la vida en vers, no? He arribat aquí i he pujat l'escala i he baixat. I... No, no, ara ja es veu l'escala i veus el tio que salta un, que puja dalt, i ja no cal dir que he pujat l'escala perquè la imatge ja t'ho dona. Doncs Mozart aquesta idea la va tindre clara i ens la posa com a música, o sigui, quan, i va crear, que això em vaig parlar el dia passat també, les tonalitats. O sigui, quan vostè sent una pel·lícula de terror i aquelles notes greus, que és re major, saben que ve el dimoni, no? I que ve el dolent. Només amb la música ja ho intuïm. Ell amb el Requiem ho va fer-ho, però abans amb el Don Giovanni, la famosa escena final on el comandador mor, és convidat a sopar amb Don Giovanni, doncs se li presenta de pedra, el convidat de pedra, recordin,
i se li presenta amb tonalitat de re major. I tots els autors musicals a partir de Mozart, quan volien representar por i terror sense que sortís el dolent, ja feien les notes en re major i aquesta melodia que ja ens avisava de que venia el dimoni i que ja ens havien de posar en guàrdia, no? Tot això i moltes més coses és en Mozart que les va posar en marxa, i amb 35 anys. Això és una orquestra moderna, podríem dir. Aquí no els he posat el sintetitzador. Ja és la leche, no? Això és, vull dir, les possibilitats cromàtiques que té aquesta orquestra ja són infinites. Imaginem-nos Mozart amb aquestes possibilitats. Hauria de passar, suposo que... Ei? És que m'ha de passar una de cantó. M'ha dit que ho faria ella, però... Ah, ara, val, perdó. M'agradaria posar-los en primer lloc. M'has de passar a l'altre cantó. Això és Salieri, l'Europa reconeguda. Pertany al barroc. És per veure el tipus de música. Va escriure amb 12 anys Mitrídates Redi Ponto, va copiar aquest tipus de música. Sobreposar les dues i quasi tenia 14 anys, recordem-ho, però ell de seguida va veure que aquest no era el camí i només els vull posar un tros de la pel·lícula Amadeus, on l'actor que feia de Salieri descriu una melodia de Mozart. Això no és òpera, però descriu un paratge del concert número 10 per instruments de vent. Aquest concert no hi haurà temps de posar-lo avui, però és un concert molt curt, ho havíem de fer òpera, però els hi recomano, perquè és que és increïble. O sigui,
veuran que el clarinet, l'oboe i els instruments de veu ens parlen amb una sola nota, sostenint-la i enllaçant-la. I això és el que posa en relleu el mateix Salieri, que si realment tenia gelosies ni mica que no. Però no és aquest. Tan petit això. On the page it looked nothing. The beginning simple, almost comic. Just a pulse, bassoons, basset horns, like a rusty squeeze box. And then, suddenly, high above it, an oboe. A single note hanging there, unwavering. Until a clarinet took it over. Sweetened it into a phrase of such delight. This was no composition by a performing monkey. This was a music I'd never heard. Filled with such longing, such unfulfillable longing. It seemed to me that I was hearing a voice of God. Excuse me. But why? Why would God choose an obscene child to be his instrument? It was not to be believed. Recordin que s'havia diagnosticat a posteriori a Mozart una síndrome de Gilles-Latourette, que és aquesta síndrome que tenen tics. On the page it looked nothing. Que tenen tics i que són obscens. Beginning simple. O sigui, almost comic. La gent renega i que... I realment, és que Mozart es veu com posava, estava contentament renegant. Era molt típic. Like a rusty squeeze box. Recordin que aquest l'han d'escoltar. Concert número 10, per música de vent. En els apunts que els hi he donat, m'agradaria que agafessin la penúltima pàgina per una lletra d'una ària que ara els hi posaré, que pertany a les noces de Figaro. És aquí on diu: la capacitat de Mozart com a melodista no té parangó. És una de les àries més curtes del repertori, però per mi és una de les més boniques. La que canta és la Dorothea Rochemann, que és una especialista en Mozart. Potser un incís: es pot entendre perquè Mozart no va triomfar en els nostres teatres fins al 1900. Pensin que d'alguna manera a Barcelona se li va negar el pa i la sal, perquè estàvem acostumats, o estaven llavors, a Donizetti, Bellini, després Verdi i a Wagner, que evidentment el belcantisme, amb les seves supernotes i amb els seus dos de pit, doncs van enlluernar la gent, no? I els grans cantants que van sorgir. Mozart era una delicatessa en què aquí no hi ha cap nota que passi del la. Realment, no existeix el registre sobregut en Mozart, excepte amb la flauta màgica, que allà sí que puja el fa 5, el soprano. Per què? Perquè està emprenyada, i perdonin, està enfadada. Llavors sí que crida, fa un fa 5, però gratuïtament no fa mai una nota aguda cap dels cantants de Mozart. En la mateixa Noces de Figaro, perquè la que han sentit ara és la comtessa, que pobra, el seu marit li és infidel contínuament en tothom, no? I ella aquí doncs li reclama
que ho torni i que faci les coses com ha de fer o que ho deixi morir. Existia una espècie de criadet, o paje, per dir-ho d'alguna manera, que era el querubino, que aquest el fan servir per tot i el vesteixen, el disfressen, que s'enamora de totes. També podem veure com Mozart tracta el personatge aquest amb aquesta ària, que és molt curiosa. Canta la Cecília Bartoli, que això és un plus. No els sembla que l'han sentit tot el vida, aquesta... És que posa el sens i és com si hagués estat tot el vida al teu costat. Querubino apollonejava d'una a l'altra i s'enfada de mi. D'un nen que fa un raro, fa una raresa, doncs qui el vol escoltar, doncs l'implora, no? Hem dit abans que Mozart va tallar amb l'òpera sèria i va introduir l'òpera bufa dintre l'òpera sèria. Llavors, una manera de crear personatges no solament seriosos, sinó quotidians, o sigui, una de les grans variacions de l'òpera sèria i l'òpera bufa és que a l'òpera sèria sortien reis i prínceps i en canvi a l'òpera bufa hi ha gent de cada dia i gent senzilla del poble, i això doncs és una cosa molt que no s'havia fet i realment és important, no? Llavors en el mateix Noces de Figaro, el personatge de Figaro, que és un barber, curiosament, perquè una de les coses que en aquella època tenien clar la gent és que les òperes havien d'acabar bé, o sigui, les òperes havien de tindre el que es deia lieto fine, o sigui, un bon final, no? Si no hi havia un bon final, la gent marxava una mica a desgrat i amb el cor agre, no? Llavors, resulta que el Figaro, que era un mindungui, al final resulta que és fill del metge, del Don Bartolo i de la Marcelina, i que té un gran patrimoni, i llavors ja li fan cas. Però això és el final, que se n'entenen, no? Llavors, doncs, en aquest cas, aquí, el Figaro encara és Figaro, es vol casar amb la Susana i el conte vol passar-se per la mola a la Susana, el dret de pernada, i llavors és una mica la lluita entre el Figaro i el conte, i el Figaro, quan s'entera que el conte li vol prendre la núvia, la promesa, li canta una ària que li diu: si vols ballar, jo et tocaré la guitarra. I li canta això, que és ja una mica, podríem dir, entrant dintre de l'òpera bufa. No, perdó, és tan petit això. Sí. Se vol ballare, signor contino, se vol ballare, signor contino, il chitarrino le suonerò, il chitarrino le suonerò, sì, le suonerò, sì, le suonerò.
que hi ha per terra és el llit que vol muntar per casar-se. Nella mia scuola la capriola le insegnerò. Se vuol venire nella mia scuola la capriola le insegnerò, sì, le insegnerò, sì, le insegnerò. Saprò, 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 ma piano, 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 piano. Meglio mi arrecano dissimulando, soffrire potrò. L'arte schermendo, l'arte adoprando, dico appuntendo, dillo scherzando, tutte le macchine rovescerò, rovescerò. L'arte schermendo, l'arte adoprando, dico appuntendo, dillo scherzando, tutte le macchine rovescerò, tutte le macchine rovescerò, tutte le macchine rovescerò, rovescerò. En el Don Juan, ara saltem d'òpera, hi ha també un personatge que és melodramàtic, que és, té una vertent bufa, que és l'escuder del Don Juan, és el Leporello. Leporello, que és el que li ha de tapar les vergonyes i l'ha d'ajudar a aguantar-li l'escala quan vol saltar per una finestra. O... Doncs és un personatge del poble i també el fa d'alguna manera fa semblar més humà el personatge diabòlic, una mica diabòlic, que és el Don Giovanni, el Don Juan, no? Llavors hi ha un dels fulls que els hi ha donat, que és el que va per lliure, hi ha una miqueta podríem dir no el triangle amorós, sinó en aquest cas seria l'hexàgono amorós, no?, que es planteja en el Don Joan. I veuran que va amb un full solto. Veuran que la Doña Elvira i Doña Ana són dues de les dones que ha seduït el Don Joan. Una d'elles es lamenta en el Leporello de que l'ha deixat anar, això és la Doña Elvira, i el Leporello li intenta explicar que això ho ha fet a tot arreu i li canta la famosa ària del catàlogo, que li diu doncs a Itàlia tants, a França tants i a Espanya són 1.003, no? Són 1.003. Consolatevi, non siete voi, non foste, non sarete nella prima, nell'ultima. Guardate, questo non piccio libro è tutto pieno di nome di sue belle, ogni villa, ogni borgo, ogni paese, è testimon di sue donne che il prese. Madamina, il catalogo è questo, e delle belle che amò il padrone mio, un catalogo è che ho fatto io. Osservate,
leggete con me, osservate, leggete con me. In Italia 640, in Germania 231, 100 in Francia, in Turchia 91, ma in Spagna, ma in Spagna son già 1003, 1003, 1003. Vabbè, questi contadini, camerieri cittadini, van contessi, baronesse, marchesane, principesse, e van donne d'ogni grado, d'ogni forma, d'ogni età, d'ogni forma, d'ogni età. In Italia, 640, in Germania, 231, 100 in Francia, in Turchia, 91, ma in Spagna, ma in Spagna son già 1003, 1003, 1003. Thank you.
scusa poi vengono a fare gli anziani senza schiavarsi dico ognunque che li par dico ognunque che li par Regno Luzio a posto e con me contratto di venire Ora, silenzio, silenzio, silenzio. Io son qui per giudicare. Io da lei c'è già avvocato, vengo a far le sue difese, le legittime pretese, a me vengo a fare sale. Ora, silenzio, silenzio, silenzio. Io son qui per Mon, mi fo vendo qui per testimoni di promesse matrimoni come stanze di danare. Silenzio, lo vedremo, il contratto leggeremo, tutto in ordine deve andare. Malauradament no el veurem, només el sentirem. No hi havia vídeo, només hi havia àudio en aquesta època. Il mio tesoro intanto andò Andate a consumare
deixem-ho aquí. Podries parlar hores i hores, però avui ens hem d'atendre una mica.